Doncs moltes gràcies, Isabel, a l'organització en general per haver-me convidat. Sempre és un plaer poder parlar de ciència, de mètode científic i en particular avui d'escepticisme. També permeteu-me un comentari parlant amb l'Isabel. No sé si era conscient de que convidava a un valencià molt del nord. De fet, vaig néixer a 10 quilòmetres de la frontera francesa, de manera que si algú té problemes amb el meu accent, amb les paraules que faig servir, de veritat, no us talleu, aixequeu la mà i demaneu un aclariment, que es tracta d'entendre'ns, d'acord? Bé, de què parlarem avui? Aquest és el resum que li vaig passar a la Isabel sobre la meva xerrada d'avui. Una mica discutir per què, com pot ser que vivint en una societat extremadament tecnificada, que és filla de la ciència en molts aspectes, encara convivim amb horòscops, homeopatia, medicines alternatives. Aleshores, aquesta xerrada entre nosaltres és una que normalment faig quan vaig a les escoles, a instituts, museus, que em demanen parlar una mica del mètode científic, però avui que estem més en un context de col·legues, el que l'he girat una mica i faré una mica de crítica, una revisió crítica de com divulguem la ciència, de com expliquem el mètode científic i en el fons intentaré que entenguem entre tots plegats per què ens costa, aplicar el mètode científic a la vida quotidiana. I el meu argument, una mica en la línia de la xerrada d'ahir de l'Helena, és que és normal, o sigui que el normal és que no ho sapiguem fer. I com a exemple, un botó, una cosa que ens passa sovint i ho tenim ja assumit, és que ho trobem com d'allò més normal, és quan surten una notícia a un diari, a la tele, a la ràdio, sobre una manifestació. I per algun motiu aquesta manifestació és polèmica i discutim quanta gent hi ha anat. D'acord? I passen coses com aquestes. Una manifestació, que va haver-hi a casa meva a Barcelona fa un temps, la delegació del govern va xifrar la participació en 400.000 persones. I la Guàrdia Urbana en 1,8 milions. És més un factor 4. O sigui, en ciència això és inacceptable, un factor 4 d'error. I un podia dir, home, és que hi havia molta gent, és difícil comptar. I no. Quan comptem el número de glòbuls vermells a la sang, donem números d'aquesta magnitud, 5 milions per centímetre cúbic, 3 milions, hi ha mètodes de recompte que et donen un marge d'error relativament petit i aquestes coses les sabem fer. Però és que és pitjor. En una altra manifestació, els Mossos d'Esquadra donaven 3.500 i l'Ajuntament 7.000, un factor 2. Val? I això és una mica bastant il·lustratiu del que passa normalment. Perquè passen diverses coses. Primer, aquí podíem discutir si quin mètode aplicar per comptar, però un marge d'error de 4 segur que no el tenim. I aquí és que no havíem de discutir. Tu agafes aquesta foto i comptes un per un i et surten la gent que hi ha. O agafes l'aforament del Teatre Romà de Tarragona i et surt la gent que hi ha. Aquí no tens ni l'excusa de que hi havia molta gent. És més, aquestes manifestacions eren de signe oposat. I quan agafes els medis de comunicació que informaven d'aquestes manifestacions, el biaix era anticorrelat. En una s'equivocàvem sistemàticament cap amunt, en els altres cap avall. I quan giraves la manifestació era al revés. És un exemple clar de que una cosa tonta com comptar gent, no sabem fer-ho. O no, no volem fer-ho. No volem fer-ho. Per què? Perquè hi ha interessos polítics, emocionals, econòmics, etc., etc., darrere això, i no ens dona la gana. Punt. Ja està. I ho tenim assumit, perquè llegim això al diari i ja ni ens escandalitzem. Si llegeixes, posem per cas, l'ABC i la Razón, ja saps que diran una xifra. I si llegeixes Público, donarà una altra xifra. Ja ho tenim interioritzat i no ens ho qüestionem gaire. D'acord? I això és la vida quotidiana, això és el dia a dia. I si partim d'aquí d'una cosa com comptar, és que és comptar, és aritmètica, i ja ho acceptem, com no podem acceptar coses més complicades? Vaig. Doncs, preguntes d'aquest tipus, de quants manifestants hi havia, si funciona la homeopatia, existeix la telepatia, tenen respostes clares i específiques, algunes més i algunes menys. L'homeopatia ara ja està molt clar que no, després en parlarem més. La telepatia ja fa temps que no. Però per què generen tanta polèmica? El que hem d'entendre, el que ens hauríem de plantejar com a científics és: això és un fet observacional, les coses funcionen així. I no val dir, oh, que tontos que són tots, o som
oh, quin desastre de societat, o quina merda, perdó per l'expressió. No, hi ha un problema, hi ha un fet observacional, un fenomen social, l'hem d'entendre i hem d'actuar en conseqüència, no estripar-se les vestidures i començar a plorar. Perquè en ciència sovint ens trobem en situacions similars. Quin valor té la constant de Hubble? Funciona l'aspirina? Les dioxines provoquen càncer? Aquestes qüestions ja tenen resposta dins del marge d'error, quantificadament, i no provoquen polèmica. No del tot, després en parlarem. Guardeu-vos el tema de la constant de Hubble, que us explicaré de primera mà un punt. I la manera d'afrontar aquestes preguntes és el mètode científic. I el que ha de quedar clar és que en ciència la polèmica, la discussió, el desacord, no hi és absent. La diferència amb les discussions del dia a dia és que les regles són molt clares i compartides per tots. D'acord? Quan fas ciència ja assumeixes una sèrie de regles i si vols fer ciència les has de compartir, has de compartir aquestes regles. No hi ha opció. I aquest potser és més el problema que en la vida quotidiana, més que no pas que siguem tontos o que no sapiguem fer les coses. Faré una petita introducció de com he explicat històricament el mètode científic quan he anat a un institut o una escola i faré una certa autocrítica d'aquesta explicació meva. Anem a veure què us sembla. Bé, el mètode científic no és més que un conjunt de tècniques que explicaré de forma extremadament simplificada. A la pràctica, el dia a dia de la ciència és molt més complicat que això, que es basa en la recol·lecció d'evidències empíriques important, observables i mesurables emprant els principis del raonament. Això, en un paquet petit, això és el que és el mètode científic. Observació, mesura i aplicació de la lògica. Val? En un esquema molt simplificat, en podeu trobar d'altres com aquests, així és com funciona el mètode científic. Tu parteixes de l'observació. I tornem al cas que us deia. És difícil aplicar el mètode científic a la vida quotidiana. Aquesta és la meva observació. Recullo dades, n'heu tingut aquests dies un pilot. Homeopatia, economia, medicina, realment és una observació. A la vida quotidiana aplicar un mètode científic costa. Anem a formular una hipòtesi. Una hipòtesi pot ser el 95% de la gent és idiota. I dic aquesta hipòtesi perquè després discutiré que a vegades hi ha gent, o segons com presentem les coses, pot semblar que estiguem fent aquesta hipòtesi. I a vegades la manera de parlar sembla traspuar aquesta hipòtesi. Llavors un experimenta, verifica si les dades confirmen aquesta hipòtesi, si no la confirmen has de canviar. I jo crec, com va dir ahir l'Helena, que la hipòtesi de que la gent és idiota no és vàlida. D'acord? La gent, i a més va citar, crec, treballs que van confirmar que la gent que creu en les pseudociències no són ni més ni menys intel·ligents que la gent que no hi creu. I de fet, comentava amb el Lluís, vicerrector de la meva universitat, creu en l'astrologia, companys de feina doncs, tenen segons quines creences peculiars i són gent en carrera, catedràtics, el ser intel·ligent està format, no treu d'això. I si la hipòtesi no es confirma, has de canviar d'hipòtesi i tornar-hi. I quan canvies, quan confirmes la hipòtesi, què has de fer? Bueno, has de generalitzar-ho, afegir hipòtesis i formar una teoria. Una teoria que forma un marc conceptual que dona una explicació més gran. En aquest cas, hauríem de formular la teoria de com divulgar la ciència o com fer aplicable el mètode científic a la vida diària i quines limitacions té. Un parell de comentaris sobre els fonaments del mètode científic, que jo crec que és important transmetre quan expliques el mètode científic, a part de donar aquest esquema que està molt bé, algú ha comentat, Lluís, crec, que hi ha gent que aplica això de forma cega, segueix els passos formals del mètode científic però no està fent ciència. Perquè hi ha alguns requisits extres. Per exemple, la reproductibilitat. Si jo faig un experiment, aquest experiment ha de ser reproductible en qualsevol lloc i per qualsevol persona. No val que hagi fet un experiment però és únic. Quan això passa, en ciència, creu i ratlla. La cinquena força, la fusió freda, van ser experiments que no es van reproduir. Perdó, perquè la gent ho entengui, jo faig aquest petit conte. Està bé a vegades explicar històries perquè a la gent li queden més que no unes afirmacions seques com aquesta. Per exemple, si jo tinc una mica diu, he vist un unicorn, passa, sobretot si han fumat.
Dic, jo no el veig. D'acord? I el meu amic em diu, és que no tothom els pot veure, són invisibles per la majoria de la gent. Diu, vale, vale. Però qui els pot veure? Qui els pot veure? Potser no, és que els que tenen ulls blaus els poden veure, els que tenen ulls marrons com jo, no. Bueno, vale, dona'm una mica de marge, podria ser. Però si diu, no ho sé, ells escullen a qui es deixen veure i a qui. Bé, això és un exemple d'un experiment no reproduïble, perquè hi ha aquest factor, l'escullen ells, que és arbitrari. Per tant, això és un exemple de no reproductibilitat i que dona una idea del que passa a vegades quan parles de pseudociència, que et parlen, sí, sí, jo he fet experiments i tal, però són reproduïbles? No. Pues és un primer punt a tenir en compte. No? Repeteixo, perquè hi ha gent que segueix les formalitats, els passos formals de la ciència, però no fa ciència. Aquest és un dels problemes. Un altre és la falsabilitat. I és que si tu fas una proposició que hagi de ser científica, ha de ser falsable. És a dir, que tu has de poder dissenyar un experiment que la pugui refutar. És a dir, jo faig aquesta afirmació i si faig això i no em surt, m'he de carregar l'observació. Això que sembla tonto, doncs no és tan trivial. Has de poder fer hipòtesis que siguin falsables. I tornant a l'exemple de l'unicorn, dic, va, vale, d'acord, anem a veure. Encara que no, jo no vegi els unicorns, li puc dir al meu amic, anem a veure si d'alguna manera podem verificar la seva existència. Primer, potser no els puc veure perquè no es deixen veure, però deixen petjades a terra, perquè si jo no el veig, però veig que apareixen unes petjades, pap, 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 hi ha alguna cosa. Diu, no, són màgics i volen sense tocar el terra. Vale. Però mengen herba, mengen, no sé, si veig que desapareix un matoll i que se l'està menjant, potser és una manera que hi ha un unicorn flotant a un pam de terra que no puc veure les petjades. No. Viuen de l'energia màgica. No ens rendim encara, però va, anem a posar-nos físics. Val. Quina temperatura tenen com unicorns? D'acord? Tenen una temperatura de 36 graus, puc mesurar la seva emissió infrarroja, puc detectar la turbulència de l'aire entorn del seu cos calent? No. És que viuen en una dimensió paral·lela i només els veiem amb l'ull de l'au. Val? Aquesta caricatura d'una discussió, d'acord, us pot sonar una mica perquè és el tipus de discussió de forma molt menys estrident que es fa en pseudociències. Comencen a esquivar i les afirmacions acaben no sent falsables. Llavors, una afirmació que no sigui falsable, que no es pugui, que no hi hagi cap experiment al món que puguis dir si és falsa o és certa, és una afirmació, però no és científica. Doncs aquest és un element que també s'ha d'introduir. D'acord? Mètode científic, esquema, prerequisits, i llavors explicar molt clarament, intento explicar molt clarament quan parlo d'aquests temes, de què parlem quan parlem d'hipòtesis i teories, perquè a vegades els termes que fem servir els científics tenen un contingut, una definició molt clara, fins i tot quantificada, però els hem manllevat del llenguatge comú i confonen. Per exemple, en física es parla de soroll de color. Això té una definició estadística molt clara de la correlació del soroll amb soroll anterior. Però quan li dius a algú soroll de color, el que sona és a LSD, bàsicament. Però això a vegades els científics hem manllevat termes del llenguatge comú, els hem fet servir, o al revés, termes nostres han anat al llenguatge comú, caos. Caos té una definició molt clara en física. Són fenòmens que amb petites alteracions de les condicions inicials donen grans diferències en les condicions finals. És això el caos. Però clar, això sona el caos més de batibull, de barreja, etc. És a dir, la gent tendeix a confondre's. Doncs bé, en el cas d'hipòtesis i teories s'ha de ser bastant clar. Llavors, tu observes una cosa, fas una hipòtesi i la generalitzes a una teoria. I la hipòtesi què és? Doncs una possible explicació d'un fet experimental observacional, que això és una definició més científica. No una hipòtesi, no això que m'he inventat i que em sembla a mi. No, és una possible explicació d'un fet experimental, no una cosa que m'he inventat. És un argument que m'he inventat per explicar alguna cosa que he vist, no un argument a l'atzar. Llavors han de ser versemblants, és a dir, no poden contradir tot el que ja saps, per exemple, i no totes les hipòtesis tenen les mateixes probabilitats de ser certa, hi ha hipòtesis i hipòtesis, s'ha de ser clar amb això. Llavors, per exemple, un exemple d'hipòtesi és els canvis evolutius són deguts a mutacions de l'ADN. Aquí, per exemple, s'ha de remarcar que l'evolució és un fet observacional, no és una hipòtesi.
La pol·lució és un fet observacional. I per explicar aquest fet observacional, la hipòtesi és que això es deu a mutacions en l'ADN. I això explica moltes coses, per exemple, el registre fòssil, però també la criança selectiva, el fet de que a partir dels llops haguem obtingut chihuahuas, i forma part del que s'anomena la teoria sintètica de l'evolució. Doncs això és una hipòtesi i s'han fet molts experiments que han acabat confirmant aquesta hipòtesi i han portat una teoria. Una teoria és un marc conceptual, un principi, un conjunt de principis generals que expliquen tota una sèrie de fets, no només un fet observacional, sinó un conjunt de fets observacionals relacionats. I llavors les teories han d'explicar observacions i resultats. O sigui, una teoria no és una cosa que jo m'he inventat molt bé, autoconsistent, molt maga, molt xula i que parla de moltes coses. No, una teoria sempre en el fons està relacionada a observacions i resultats experimentals. Si no, pot ser una teoria però no és científica. Una teoria aïllada de l'observació no té rellevància en ciència. Han de ser coherents internament, no pot ser inconsistent, i amb altres teories. I han de predir, sobre això és important, noves observacions i experiments. Una teoria que explica tot però que no prediu res de nou, bueno, serà equivalent a una altra teoria que existeix, però si l'altra explica més coses encara no observades, serà preferible. Per exemple, la teoria sintètica de l'evolució, que és com els biòlegs anomenen el que popularment es coneix com la teoria de l'evolució, explica el fet de l'evolució. Per tant, aquí en compte, perquè l'evolució no és una teoria sinó un fet, i la teoria sintètica de l'evolució ho explica tot i explica des de les dades paleontològiques, les dades genètiques, com evolucionen les poblacions genèticament, embriològiques, com creix un embrió, dades filogenètiques, relació entre organismes, i fins i tot dades experimentals. I és que, per exemple, l'evolució s'ha observat al laboratori. Hi ha uns senyors que es van dedicar a fer 250.000 generacions de, em sembla que era l'Escherichia coli, una bacteri, i han anat observant al laboratori com al llarg de 250.000 generacions d'aquesta bacteria el seu ADN ha anat evolucionant i ho tenen pautat. O sigui, li has posat aquestes condicions i la bacteria s'ha anat adaptant al seu entorn i han vist com l'ADN acabava sent diferent al principi i al final, i ho estan seguint. És evolució experimental, es veu. I hi ha a part la manipulació genètica, però això ja no és evolució sinó és una altra cosa. Doncs bé, també és important aquí dir que compte, perquè a l'escola, amb tots els respectes, i a l'institut fins i tot, ens ensenyen una mica, o ens ensenyaven, això està canviant malament, la ciència. Perquè, jo recordo, quan ens presenten les teories de Newton, són les teories de Newton, pum, això funciona, ja està. I llavors t'expliquen la relativitat, però què han quedat? Newton funciona o no funciona? Bueno, sí que funciona, però la relativitat se'l va carregar. Això vol dir que Newton va deixar de funcionar? No, però que la teoria de la relativitat és una generalització de la teoria de Newton. Això a vegades no està ben explicat. I ha de quedar clar que per molt que tinguem teories molt xules, molt maques, anem construint i reconstruint. I en aquest procés de construir i desconstruir es van confirmant i refutant hipòtesis, se'n plantegen de noves, sempre sobre els pilars de la reproductivitat i falsabilitat, i sempre generalitzant. Una nova teoria, una nova hipòtesi, no pot explicar menys que l'anterior. I això a vegades no està ben explicat. Llavors, aquí normalment dic, faig la frase, de que al contrari que la creença popular, els científics no són rígids ni dogmàtics. Bé, això és una exageració entre nosaltres. Hi ha científics rígids i científics dogmàtics. El que passa és que quan els fets et donen a la cara, quan els experiments no et deixen una altra opció, canviem de teoria, canviem d'hipòtesi, ens obliguen les dades. Aquesta és la diferència. La diferència no és que no siguem rígids i dogmàtics, això fora d'aquí potser una garet, d'acord? Podem ser rígids, podem ser dogmàtics, però hi ha una norma. Si les dades experimentals et diuen el contrari, ja et pot agradar la teva teoria, però l'has de deixar córrer. I si no, seràs com un pària a la comunitat científica. Aquesta és la diferència. No que siguem més llestos, ni que siguem més capaços, ni que siguem especials. És que hem adoptat una norma, i és que qui mana és l'observació. D'acord? Molt bé, això és un resum molt breu de l'exposició que faig sovint quan em demanen parlar de mètode científic, una mica contreta, però algú veu algun problema en aquesta exposició que he fet? Imagineu-vos que sou alumnes d'institut o un públic que ha vingut, no gent que ja ve amb el xip escèptic posat i que ja
estan a favor, no sou, sou hooligans ja de l'escepticisme, sinó que sou algú que ve de casa seva i després d'això li començo a parlar de que l'homeopatia no funciona, que les vacunes són importants i tal. Quin problema tinc? Algú s'anima? Havia de posar preguntes d'examen, no? Tu. Va. Quin problema tinc? No, és una mica de, no tant el què, sinó com he explicat les coses. Perquè la meva pregunta és, arribat a aquest punt, quan ja he fet tota la introducció del mètode científic i he explicat lo estupendo que és i com ho fem de bé, cal que em posi en el paper de científic indignat? Perquè una cosa que jo feia era posar una cosa com aquesta després d'introduir el mètode científic. Aquest senyor, Steven Novella, diu... Què en penseu de la ciència? No hi ha res de màgic. És senzillament una manera sistemàtica d'observar amb cura i detall la natura i usar la lògica consistent per avaluar els resultats. En quina part d'això no esteu d'acord exactament? No esteu d'acord en ser detallats, fer observacions curoses, ser sistemàtic o usar una lògica consistent? El problema de dir les coses així és que en el fons tens la hipòtesi de que el 95% de la gent és idiota. Val? Perquè els estàs dient, tios, què és el que no enteneu? Què esteu fent malament? On aneu a parar? I amb la història de l'unicorn, és una història ridícula una mica. Estic parlant d'un tio que veu unicorns. Si després parlo d'homeopatia, puc tenir la meitat de la sala que creu en l'homeopatia. I l'altra meitat que tenen dubtes sobre les vacunes. I la part de dalt que està pensant en utilitzar les flors de Bach. Si ho dic així, implícitament el que els estic dient a l'audiència en aquest punt és sou idiotes. D'acord? Estic exagerat. D'acord? Estem entre companys i exageraré una mica les coses. Però els estic dient a la gent, arribats aquí, sou idiotes. I una manera dolenta de començar una xerrada per intentar convèncer la gent i explicar-li com tu veus les coses és començar dient-li sou idiotes. D'acord? Llavors començar amb exemples ridículs i frases com aquestes... Una qüestió? Sí, sí, sí. No, sobre... No sé si t'acabes de la pregunta, no sé, però per exemple, dius... Mana l'observació, no? I la pregunta és que l'observació és neutral? Vull dir, tots quan mirem bé el mateix? És a dir, tens compte del que estàs dient que hi ha teoria avui sobre la construcció social del pensament i que els seres humans mirem en funció de les esquemes que tenim així? No, però és que és por mi estimi. Si no, la gent no hi ha nada, estàs esperant. A veure, aquesta discussió sobre la subjectivitat en la ciència és una discussió que s'ha tingut en les ciències socials, però s'ha portat massa a l'extrem. Jo he dit, primer, els experiments han de ser repetibles i quantificables. Segons quines coses me les pots discutir, però si tu tires en una càmera de buit una pedra i una ploma i cauen igual, estàs confirmant a Galileu. Val? I si no cauen igual, estàs refutant a Galileu. I tu pots posar-hi tota la subjectivitat que vulguis aquí, però o cau o no cau. No és tan blanc i negre. Hi ha aquesta discussió, hi ha uns límits, sobretot en els temes més punters, en els temes més polèmics, entre la subjectivitat. Ara en parlarem. Però arriba un moment en què les dades ja et permeten dir blanc o negre. I en aquell moment no s'hi val dir, diu blanc però jo em vull quedar amb negre. I arriba un moment que has de triar. Doncs la meva crítica a mi, perquè repeteixo, aquesta presentació jo l'he fet servir durant uns quants anys, i a una certa actitud d'una certa comunitat de divulgadors científics és que no pots començar deixant-li al públic la impressió de que jo sóc molt llest i vosaltres sou idiotes. Entre altres coses perquè no és cert. Val? I no és cert perquè la comunitat científica ha dit hi ha gent que creu en pseudociències tot i tenir una formació. I les dades que ens van donar diuen que no és així. Llavors, anem a veure una mica. Aquesta crítica, això és un article de The Guardian, diu, per què els científics estem perdent la lluita per comunicar la ciència amb el públic? Bueno, no comparteixo tot el que diu aquest article, ara en donaré algun extracte, però aquesta és una preocupació que hauríem de tenir. Estem perdent realment aquesta guerra per comunicar? El tema de les vacunes, un tema tan clar, que és que mires qualsevol estadística de com moria la gent el 1950 i com moren ara, i no hi ha d'haver cap dubte, però estem encara discutint sobre això. Estem perdent aquesta guerra, què estem fent malament? Jo crec que aquí convido a fer una reflexió crítica d'on ens estem equivocant en comunicació científica. Aquesta, i sóc el primer que me la faig.
posats a ser escèptics, siguem escèptics sobre com fem la nostra feina de comunicadors científics. I aquest article diu algunes coses. Primer, a la gent no li agrada que li diguin què ha de fer. I això, a veure, també no és tant què dius, sinó com ho dius. I no, si tu expliques que les vacunes són beneficioses, ho diu, és dir-ho d'una manera. Vacuna els teus fills, idiota, repeteixo, perdoneu-me que faci servir la paraula idiota tant, però vull marcar una mica de que s'ha de ser molt curós en com tractes la gent. S'ha de ser respectuós amb la gent. Doncs es poden dir les coses de molta manera. I algú que no creï en les vacunes, després en parlarem, o en parlarem ara, pot ser que tingui mala fe. Però també pot ser que sigui algú de bona fe que per motius de com ha anat la seva vida ha acabat aquí. Llavors, compte, perquè a la gent no li agrada que li diguis què has de fer. La gent està molt contenta amb la ciència perquè li hagis aconseguit desenvolupar una cosa que és el telèfon mòbil, però quan li comences a dir com criar els seus fills, què menjar, què punxar-se, ostres, això ja estàs envaint la seva, el seu terreny més personal i ho has de fer amb bons arguments i amb respecte. Llavors, aquest article diu que en general o globalment no creu que la gent que tenen, són antivacunes o antitransgènics siguin en el seu cor anticiència. Hi haurà qui més i hi haurà qui menys. Que n'hi ha que sí que ho són i que són els perillosos i els que viuen d'això i els que fan diners amb això. Però diu, l'argument és que la gent senzillament són molt més sensibles a que la gent l'escolti, que volen que algú l'escolti i que les seves preocupacions se les prenguin seriosament. I això és una crítica que jo històricament he fet, per exemple, als metges. Els metges de la Seguretat Social tenen molt poc temps per atendre el pacient. O sigui, venen, te'l miren, pastilla, següent. I està, és una cosa, crec que està bastant comprovada, això, si algun metge a la sala que m'ho digui, que el fet de que un pacient l'escolti al metge, li expliqui, sí, perquè és que jo quan faig així em fa mal aquí i em preocupa, aquest fet, aquesta relació pacient-metge també és important. I un tractament, el pacient se'l prendrà molt més seriosament si li has dedicat 5 minuts, 10 minuts, que si li has dit pim-pam, perquè ja et coneixes els símptomes i saps que aquella persona tindrà allò. I moltes vegades els metges homeòpates, naturòpates, viuen d'això, de que escolten els pacients i la gent escolta, va allà i se sent escoltada, reconfortada, i valoren això a vegades tant o més que la pastilla, l'efecte de la pastilla que li donin, que hi ha altres problemes. Però el tracte personal hi és. Tornaré a aquest tema més endavant. És més sobre qui som i les nostres relacions, la relació humana, que sobre què és cert o fals. I això és una cosa que hem de tenir en compte. I aquí el fa la pregunta dirigida a la comunitat de a comunicació científica. Quanta gent que es dedica a la comunicació científica coneixes que estigui disposat a escoltar la seva audiència? I no les preguntes del final, sinó que al final agafi algú i se vagi a fer un cafè amb un tio que li explicarà que ha vingut, que ha conegut algú que ha vingut de Mart, com el cas extrem. Doncs quan portes unes quantes xerrades n'estàs fins al gorro de gent que t'ha d'explicar històries extraterrestres. Però aquesta gent, sense intentar canviar-li, és la seva vida, és la seva preocupació i venen més a escoltar-te perquè els hi preocupa aquest tema seu que no pel que sigui cert o fals. Hi ha de tot, hi ha gent més informada, hi ha gent més formada científicament que venen a escoltar la teva feina sobre, en el meu cas, la missió Gaia de l'Agència Espacial Europea i altres coses. Però bueno, també hi ha gent d'aquesta. La societat no és monocolor, hi ha gent de tot i hem de tenir-ho present. Aleshores, la crítica que fa aquest article, que no estic del tot d'acord, és que la majoria de la comunicació científica no està orientada a persuadir, a convèncer la gent. És autoafirmació per a aquells que ja estan en aquest món. Jo no crec que sigui així, jo no ho he fet mai com una cosa o altra. Sempre he intentat comunicar, convèncer. Però sí que és cert que hi ha un cert tipus de comunicador científic, potser més als Estats Units i Anglaterra que aquí, que tenen aquesta actitud. Van com a predicar a missa, no? I fan aquesta actitud, jo tinc la raó i tu no, que n'hem parlat abans, parlant el Lluís quan parlava d'economia, i compte, no caiem en aquest parany. La comunicació és un punt molt important, l'hem de tenir present. I compte en caure en el tribalisme, en ser jo sóc el más mejor del mundo i dedico a la comunicació científica i a mi no m'han d'explicar que hi ha visions alternatives i jo el que digui va a missa. D'acord?
De manera que deixeu-me que presenti una visió una mica crítica de la comunicació científica i deixeu-me també afegir que estem canviant. El món de la comunicació científica està canviant, ho comentaré al final, i estem millorant algunes coses, canviant algunes actituds i els plantejaments. I crec que ho estem fent millor que fa 10 anys i que fa 20 anys. Anem a veure. En primer lloc, quan parles, fas comunicació científica, el que deia, has de partir d'alguna hipòtesi de per què la gent li costa. Perquè li costa sortir de l'homeopatia, li costa les medicines alternatives, li costa acceptar el transgènic, que és un fet observacional. I hem de ser conscients de les nostres pròpies limitacions. I començaré per les limitacions dels propis científics. No sé si heu llegit aquest llibre de Thomas Kuhn, és un clàssic, L'estructura de les revolucions científiques. En el seu moment, fa l'any segle passat, quan començava la carrera de física, me'l vaig llegir i em va obrir bastant els ulls. Això que us deia de, ostres, com t'expliquen la ciència a l'escola, de Newton és Newton fins que deixa de ser Newton i passa a ser relativitat i fins... No. Tot això té un sentit. Té un sentit que Kuhn parla del canvi de paradigma dins del món de la ciència. La provisionalitat, la revisió, tot això que us he explicat, doncs, vist des de fora, la visió que té la ciència és molt més monolítica. D'acord? Ens veuen com, ostres, ja ho sabem tot i sabem més, és incremental. Això ho sabem segur i anem afegint coses. Quan en realitat tot és revisable. Bueno, sabem això, l'endemà ho qüestionem i ho posem dins un marc conceptual més gran i ho veiem d'una manera diferent. D'acord? Llavors, aquesta provisionalitat de les conclusions, les revisions del que sabem, les reinterpretacions de les coses, els canvis de paradigma, en el fons, que diu Kuhn, poden confondre a qui no està acostumat, qui no està en el dia a dia de la ciència. Poden confondre i a vegades fer-lo qüestionar-se si estem una mica, si no estem una mica tocats al bolet perquè canvien cada dia d'opinió. Per què ho dic? Doncs coses com aquestes. Els consells sobre els aliments. A veure, des de que jo era petit hi ha coses que han passat de ser cancerígenes a bones, tornar a ser cancerígenes i tornar a ser bones. Per què? Per dos motius. Primer, perquè el coneixement s'ha revisat i perquè també s'ha transmès de forma no del tot correcta aquells beneficis. Quan diuen el vi saludable, bueno, què vol dir? Doncs que algú ha fet un estudi i hi ha una certa correlació estadística entre el consum de vi i segons quines malalties gàstriques, posem per cas, o circulatòries. Allò que és una correlació relativament petita a un article, a tu t'ho diuen, has de beure vi o no has de beure vi, sense matisos. És molt difícil traduir aquestes correlacions, aquestes troballes que fas en una recerca, com per exemple en alimentació, en un consell dietari. D'acord? I això confon. L'última és, l'Organització Mundial de la Salut diu que menjar embotits, que no. Això, jo que vaig criar-me a la Plana de Vic, que fem el fuet i aquestes coses, ja ningú n'ha fet cas, el pobre. Perquè si et mires l'article, no diu que sigui. Diu que si tu cada dia de l'any, durant 10 anys, menges 3 quilos de carn vermella al dia i sobretot si són embotits, acabes amb una probabilitat del càncer de colon 30% més gran. Ja està, però ningú menja tanta carn vermella al dia, o poca gent ho fa. Són casos que al final menjar embotits no és dolent, és només, o sigui, són dietes específiques massa riques en carn vermella o embotits. També hi ha guerres entre bàndols científics que, vistes des de dins, ho relativitzes, ho matitzes, però que hi són. Per exemple, la constant de Hubble, quan jo feia la tesi, hi havia dos bàndols. I o eres del bàndol que deia que la constant de Hubble valia 50, o eres del bàndol que deia que la constant de Hubble valia 100. Hi havia pilots d'articles de cada banda. Sabeu quina és l'última determinació a partir del satèl·lit Planck de la constant de Hubble? 76. Ni pa ti ni pa mi. Però en aquella època, doncs, era una guerra oberta entre dos bàndols i la diferència, les dades experimentals han acabat confirmant un valor ja amb un marge d'error actualment de l'1% o 2%. I ja està. I tots aquells articles que en el seu moment va fer aquella gent queden allà com a testimoni de quan intentes treure senyal del soroll. No hi havia prou dades, però la gent especulava, feia muntatges teòrics bastant complexes per justificar això. Altres coses. A Wegener, quan va fer la seva teoria de la deriva continental, de les plaques continentals, ningú se'l creia, el van deixar una mica a part. Es va confirmar. Fa poc he estat llegint un llibre sobre neurofisiologia de la violència i parlaven d'un professor holandès que va postular realment
sobre l'origen neurològic de segons quins tipus de violència, i com en aquella època la violència només podia ser d'origen social, de condicions de males condicions socials, el van marginar, literalment marginar de la comunitat científica. I després, 20 anys més tard, li han fet un homenatge i li han demanat perdó, però en el seu moment el van matxacar. I després us explicaré un exemple molt proper i personal sobre la distància de les Pleiades, que és un tema molt tècnic, però que en la missió Gaia, doncs, ara... I després ja passen coses com el tractament d'algunes hipòtesis que encara són especulatives, per exemple, els universos múltiples en mecànica quàntica o l'existència de matèria fosca, que són coses molt tècniques en el límit del que sabem actualment, que el físic, quan ens sentem en un sofà amb altres físics, ens posem a especular i ens podem passar una estona parlant d'universos paral·lels, però sabem de què estem parlant, que és especulació i extrapolació extrema, però que després, si ho publiquen en un article, la gent no entén que això és una possibilitat remota de l'extrapolació d'alguna teoria actual, sinó que no, és que hi ha universos múltiples, hòstia, que fort, no? I coses com, per exemple, la matèria fosca, que així és entre nosaltres, jo he treballat amb estudiants de doctorat que treballaven en teories alternatives, minoritàries, poc publicades i residuals, però que no descarto que algun dia les dades experimentals en diguin que la matèria fosca no existeix, que sigui una modificació de la dinàmica relativista o que sigui una altra cosa, perquè de moment no hem trobat cap rastre de la matèria fosca, no l'hem detectat directament, ja portem uns quants anys i comença a fer una mica de pudor. Que pot ser que la detectem i resulti que sí, que siguin axinos, neutralins o coses d'aquestes, però pot ser que no i que canviem de paradigma. Ja va passar amb l'éter. L'éter era una cosa que es donava per suposada al segle XIX, fins que va venir Einstein i se'l va carregar. Pum! L'éter es considerava com una cosa que existia fins que va deixar d'existir. Doncs poden passar coses d'aquestes, però això confon. I amb tots els respectes pels periodistes que estan a la sala, a vegades els mitjans de comunicació tenen poca cura en transmetre la subtilesa o els detalls del debat científic. I potser recordareu, fa un temps va sortir una notícia sobre neutrins superlumínics i el titular d'un diari de Barcelona, el diari Ara, era aquest: un experiment posa en dubte la teoria de la relativitat. No. Si llegis la notícia, justament el que van fer aquesta gent era un experiment de física de partícules de detecció de neutrins que els sortia que els neutrins viatjaven més ràpid que de la llum. I van convocar una trobada perquè diuen, mira, això segurament no és possible, però no trobem l'explicació, anem a discutir què pot estar passant. Aquest era el plantejament. També era una mica vius perquè, clar, això ho treus i et dona una mica de vidilla a la premsa. Potser es van passar, però la discussió no era ens hem carregat la teoria de la relativitat, no. Ens surt això, és un fet experimental, no ens quadra, anem a veure què passa. Llavors això va sortir a la premsa i al cap d'un temps va sortir aquest altre. No existeix, era un cable mal connectat. No, tampoc era això, no era un cable mal connectat, la imatge no era aquesta, no és que haguéssim fallat una cosa tan òbvia com el cable tan connectat, era que una connexió entre l'antena GPS i el rellotge atòmic tenia dos pams de cable de més, i això dona un nanosegon, que era la diferència de temps entre la detecció dels neutrins i el temps teòric. I ja està, però que això era un muntatge experimental extremadament complicat, i no és que haguessin connectat malament un cable, és que justament tenien un problema, un experiment extremadament complicat, i és el que buscaven. El resultat d'això, el director del centre aquest va dimitir. Jo crec que en aquest cas està justificat perquè va permetre que la manera que van fer les coses portés a una polèmica innecessària. Ningú creia que s'hagués posat en dubte la teoria de la relativitat. Però tal com es van fer les coses, tal com es va publicar, va portar a aquesta confusió. I, per tant, ell ho va pagar amb el seu càrrec. Però cap diari, que jo sàpiga, ho ha pagat amb el càrrec de cap periodista. I aquí s'ha fet una certa mala divulgació per part de la premsa. Però bueno, tot això no ajuda. Això, la crítica del món de la ciència, del món que em toca. També hem de ser conscients de les limitacions al pensament racional. La xerrada que vam veure ahir de l'Helena va ser genial perquè m'ha servit per posar-vos en context d'això. És a dir, realment pensar de forma racional i científica és normal?
Normal en sentit clàssic, és a dir, si els que ho fem o ho intentem fer som raros, o normal en sentit estadístic de la norma de la distribució, per tant la cosa més freqüent. Crec que la resposta és no, clarament. No és normal, no és el més freqüent, ni jo mateix ho faig, fora del meu laboratori, fora del meu... això, ni... és molt comú. Per què? Bé, evidentment, tot i l'èxit del mètode científic i els seus múltiples resultats pràctics, en la vida quotidiana no ho apliquem. Com us deia, es publiquen horòscops, la medicina és alternativa, els temes fan por, etc. Però, com us deia, anem a fer la hipòtesi. Per què passa això? Per què ens costa tant entendre o aplicar el mètode científic per prendre decisions a la vida quotidiana? Doncs, potser, i això és una hipòtesi, em corregirà la psicòloga de la sala, potser és que hi ha una base neurològica perquè passi això. Potser és que els nostres cervells no han evolucionat per fer ciència, perquè la ciència no és un objectiu de l'evolució. Potser tot això passa perquè el nostre cervell l'estem fent servir per un propòsit que no és el propòsit pel qual ha evolucionat. Perdoneu-me que parli de propòsit, no hauria de fer-ho, no hi ha evolució. Però bueno, sembla ser, com ens van comentar ahir, que una primera resposta a això és efectivament raons neurològiques i evolutives. I el model, i repeteixo que és un model, això no va a missa, no és una cosa que jo sàpiga encara perfectament perfilada, el model de com funcionem inclou dos modes de funcionament. La inferència ràpida, allò de, ostres, veig una ombra, un lleó, i el raonament reflexiu. I jo, com va dir molt bé l'Helena, aquest mètode és ràpid, fàcil, intuïtiu i no cansa. D'acord? I pot ser, això és important, pot ser entrenat. Un jugador d'escacs molt experimentat ja té la intuïció de cap on anava la peça. És una cosa ja que l'ha entrenat i ja la té com hardwired, ja integrada. Jo, si no jugo a escacs, la meva intuïció la puc tenir, però segurament no serà bona. Llavors el raonament reflexiu, que és molt més potent, molt més fiable, però requereix un esforç conscient, cansa, no és immediat. I jo crec que per explicar el mètode científic, no, això no és un mal punt de partida. És a dir, escolteu, no, és que heu d'aplicar el mètode científic, però sapigueu que haureu de fer una inversió de temps, una inversió d'esforç, i us costarà. S'ha de dir, el que passa és que s'ha de dir que té un rendiment, i el rendiment és, per exemple, el que veieu en ciència. Aquest llibre, que us el recomano, que és un clàssic, és Premi Nobel d'Economia, però parla molt de biaixos cognitius, cosa curiosa, sí, cobreix els dos últims ponents. Si llegiu aquest llibre, a més està traduït al castellà, que veureu que el nostre raonament està sotmès a molts biaixos cognitius. Ahir en vam sentir uns parell, els tornaré a repetir, però quan t'acabes el llibre dius, com pot ser que fem alguna cosa útil? Doncs home, perquè no és tan greu, perquè en la majoria de casos, en les situacions més normals, el nostre cervell funciona bé, però per coses com la ciència ens cal la disciplina, el rigor del mètode científic, perquè si no, no anirem enlloc. I l'exemple que va donar ahir, aquest del llapis i la goma, el podeu fer servir per explicar-ho. Presenteu la pregunta, la gent respon un euro i dones la resposta correcta. Però què il·lustra això? Il·lustra que fins i tot per una cosa tan pautada, tan sotmesa a regles, tan matemàtica i rigorosa com és l'aritmètica, el nostre sistema intuïtiu de resposta ràpida té una resposta incorrecta, però la té. El nostre sistema intuïtiu té respostes per tot, és el nostre cunyat interior. No, dubta poc, treu-lo, ell respon, pum. I fins i tot per una operació matemàtica té una resposta, errònia. Però està adaptat a donar respostes a la supervivència, al sortir corrent si hi ha una possibilitat de que hi hagi un lloc. Aleshores, el meu argument és que els problemes de les pseudociències no són més que una manifestació d'aquestes limitacions cognitives i són part d'un problema més general. Per què un problema més general? Perquè, per exemple, no és només en ciència, és també en el vot. Aquest és un article del País. Tu voto no és tan racional com el creix, així influïen els sesgos. I si llegiu aquest article, està parlant de les mateixes coses que hem estat parlant aquests dies. I dona una llista
que podia, sembla, el Luis Langeau, n'ha ensenyat una de semblant, de biaixos, biaix de confirmació. Quan et parla el que és el teu partit polític, tens tota la raó del món. Quan et parla el de l'altre, diu, quines tonteries que dius, que ja ni t'ho planteges. Biaix de confirmació, efecte halo, quan parla el líder del teu partit, que bé que parla aquest tio i el que et digui tu en passes, per exemple. Efecte de framing, enquadre, correlacions il·lusòries, cost irrecuperable. Això és curiós, el cost irrecuperable és una cosa que molt fotuda, és a dir, si tu has invertit, si has estat votant el mateix partit durant 20 anys, o sigui, canviar, dius, he estat fent el primo durant 20 anys, aquests tios, jo els he estat votant, canviar costa, és un cost irrecuperable, els economistes diran que és el sunken cost, el cost irrecuperable, ja l'has perdut, no el recuperaràs mai, però et costa canviar si ja has invertit molt en una cosa, després hi tornaré, etcètera, etcètera. Tot això, bueno, el punt sec, tot això, aquest article està dedicat al vot, no és un article sobre ciència, però els problemes són els mateixos. Un altre cas, sobre economia. Aquest llibre me'l vaig llegir fa poc, és L'economia de la manipulació, parla també de biaixos cognitius i els seus efectes en accions econòmiques del dia a dia. No hi ha macroeconomia o coses d'aquí, no, del dia a dia. I com aquests biaixos condicionen l'estructura del mercat i les finances. D'acord? Llavors, fins i tot en coses en les que ens juguem els diners, els nostres biaixos cognitius ens limiten, ens afecten. I aquí ja hi posem els diners sobre la taula, o sigui, no és només si Alfa Centauri està 4 anys llum o 5 lluny, no, és sobre en què ens gastem els diners. I un exemple que dona, i crec que va ser ahir que vam discutir perquè va costar 50 anys el de l'escorbut, doncs el de l'escorbut era una cura, menjar llimona, una cosa inofensiva per curar. El tabac és pitjor, la relació entre tabac i càncer sembla que està científicament clara. Ups, perdoneu, m'ha anat. Sembla que la relació entre tabac i càncer està, càncer de pulmó, està molt clara des dels anys 60. No? Però aquest fet no s'ha acceptat fins molt més tard i la prohibició ha arribat als anys 90. Ja? Aquí hi ha un resum de la història. I per què això? Per una combinació de factors. Els interessos econòmics. L'estratègia de sembrar dubtes, estratègia conscient de sembrar dubtes a les tabacaleres. Promocionaven estudis independents perquè tu quan et trobes en dos estudis, hòstia, aquest diu que sí, aquest diu que no, dubtes, t'han fet dubtar. La pressió social, o sigui, fumar abans, als anys, a les pel·lícules de l'Oeste sortien tots els vaqueros fumant i allò era guai, no? Els teus col·legues que fumaven, hòstia, que guai aquest tio com fuma, no? I la negació de fets, comentava, tinc un amic, un conegut, que és metge forense, format, i m'argumenta cada vegada que el càncer i el tabac no tenen que veure. I és metge, i ho ha de tenir clar, i hi ha articles i tot el que vulguis, però ell no. Per què? Perquè fuma. Perquè fuma, i quan les coses et toquen de prop és molt més difícil ser objectiu. Noteu aquest exemple, als 50 anys del tabac, quan parlem d'homeopatia. I això és un extract del text, diu, que és una reflexió que em sembla bastant escaient. La ment humana pensa de forma natural en termes narratius. Parla de que tu quan penses no penses en termes lògics freds, tu penses en termes narratius. Penses en una història vital i les coses que t'encaixen i no t'encaixen en aquesta història. I això, aquesta manera de pensar narrativa, una alternativa que us he dit del llibre de Kahneman sobre els modes de pensar, també és cert que dins del nostre ment tenim una història vital de com és el món i el que encaixa en aquesta història ens agrada i el que no encaixa en aquesta història de com veiem el món no ens agrada. I per què ens fa manipulables això? Diu, perquè la història, la nostra història no solen ser molt quadrades, específiques com una teoria científica, solen ser vagues, difuses, tenen branques, i si algú d'alguna manera aconsegueix encaixar en aquesta nostra història personal la seva història, ens pot manipular per fer-nos anar on ell vol. D'acord? Algunes vegades fins i tot algú aconsegueix canviar-nos la història. Per ser pràctics, què vol dir això? Per exemple, si parleu amb algun homeòpata i li dieu no hi ha base científica per a l'homeopatia, hi ha informes que ho demostren, això és cert. Després en parlarem. I està molt bé. Però proveu de convèncer-lo d'aquesta manera. Els sistemes de salut nacionals estan deixant de pagar l'homeopatia perquè està demostrat que no serveix. Podeu usar-la,
però és llençar els diners. Fixeu-vos que això és una història. No, no, els sistemes nacionals estaven pagant la homeopatia, sí, com tu, com jo, però s'ho estan mirant i sembla que han vist que no i ho estan deixant de pagar. Potser que et plantegis de fer el mateix. Això és molt més convincent, o pot, és molt més fàcil que convencis algú de replantejar-lo que dir-li, no, hi ha informes científics, que ho proven. I no, no, pensa que els sistemes de salut nacional s'ho estan replantejant. Si ells que són, tenen tots els mèdics i s'ho estan replantejant, potser que tu t'ho replantegis. Mira tu, veieu la diferència entre plantejar una història i plantejar una afirmació? Doncs l'argument d'aquest llibre és que això també pot ser una manera, per bé i per mal, de convèncer la gent. Ho fan servir les tabacaleres, ho fem, podem fer servir nosaltres per qüestionar segons quines coses. Resumint, la inferència ràpida s'activa de forma natural, ens porta a conclusions ràpides, però és fàcil arribar a conclusions errònies i el raonament reflexiu, per contra, requereix un esforç conscient. I aquí és on jo suggereixo que es puguin donar alguns exemples fàcils sense passar-se de prepotent, d'acord? Per exemple, hi ha una història que a mi m'agrada molt, i és que un cuiner d'aquests que viatgen pel món provant la cuina d'altres països explicava que va anar a no sé on, de Sud-amèrica, i va trobar una gent que feien tortes, no? I ell va veure com les feien i va començar i les anava a fer de forma rodona. Li van dir, no la facis rodona, perquè si fas una torta rodona causa tempestes, venen tempestes. S'ha d'evitar. Clar, aquí li expliques a la gent això, i aquest és un exemple òbvi de què va això. Què devia passar? Doncs algú, en algun moment, devia passar alguna cosa, algú havia de fer una torta rodona i va haver una tempesta que va destrossar el poblat i algú es va quedar amb la idea de que una cosa era conseqüència de l'altra. Ara en parlarem. Doncs aquest exemple comença aquí, i està molt bé, però podeu fer-ho servir. Oi que això sembla poc plausible? Doncs està al mateix nivell de que em vaig prendre un remei homeopàtic i em va curar el refredat. Feu-ho servir com analogia. Perquè està molt clar que l'homeopatia no és eficient. Doncs estàs fent el mateix tipus d'error que feia aquella gent de forma més sofisticada. Però tampoc us quedeu aquí, aneu més enllà i digueu, em vaig prendre un medicament i em va curar el refredat. El refredat és víric. No tenim antivírics o tenim poca cosa antivíric. Un refredat es cura sol, punt. Com a molt, que pots prendre alguna cosa que t'alleugi els símptomes, però no curaràs el refredat amb un medicament. De manera que pots il·lustrar que realment aquest concepte de causa i efecte a vegades ens enganya de formes tan òbvies com aquestes o tan subtils com aquestes, sense ser pretensiós. Altres exemples, per exemple, menjar gelats provoca assassinats. En les èpoques on es mengen més gelats també hi ha més assassinats. Una cosa causa l'altra? No. Senzillament, quan fa més calor menges més gelats, però també els nervis estan més a flor de pell. Això ho podeu fer servir per explicar que correlació no és causació, que és la forma pedant o més tècnica de dir-ho, que una cosa passi amb una altra no vol dir que una estigui causada per l'altra. I llavors podeu ensenyar estadístiques divertides com aquestes. Això és la despesa dels Estats Units en espai, ciència, espai i tecnologia i els números de suïcidis per penjament, estrangulació o asfíxia. Veieu que ostres, van perfectament correlacionats. Estan correlacionats, però no hi ha relació causal. Això és un exemple que il·lustra aquest correlació, no és causació, o un encara més dràstic. És el número de llançaments especials no comercials i els doctorats en sociologia. Hosti, la cosa és que és clavat, eh? Doncs aquesta és una pàgina web, aquesta que us deia aquí, que es dedica a buscar correlacions espúries d'aquest estil. I això us pot servir per explicar-li a la gent que compte, que encara que tinguis coses com aquestes, compta en confondre correlació amb causació. També hi ha altres errors típics del post hoc ergo propter hoc, la forma llatina després d'això, per tant, a conseqüència d'això, que és, no és ben bé com l'anterior, però també es presta confusió. I, per exemple, dic aquesta afirmació que a les escoles secundàries i a les universitats americanes hi ha més joves que mai, però també hi ha més delinqüència juvenil i alienació. Això vol dir que els joves estan sent corromputs per l'ensenyament secundari i universitari. Que una cosa passi abans que l'altra no vol dir que una cosa causi l'altra. Això són exemples que podeu donar i que il·lustren. Però el consell important és, expliqueu això, però expliqueu com una característica de les nostres ments que s'ha de superar. Val? Com una, no tant com una crítica a la ignorància, sinó com una cosa de superar
de la nostra fisiologia. És a dir, la nostra tendència és a menjar molt sucre. Però això és per raons evolutives, és que estem condicionats a menjar sucre perquè la natura no troba sucre en estat pur. Llavors menjaràs totes les fruites i tot el que puguis perquè era estrany i era una ocasió per fer reserves de sucre. Però això ara ens condiciona a menjar gelats, pastissos, etc. Això no és un defecte moral. Si tu menges molt sucre i estàs viciat del sucre, bueno, potser tens un problema d'autocontrol, però també és una característica evolutiva. No ho presentis com una crítica a la golafreria d'aquella persona, sinó com un problema a superar. Llavors, presenteu com un repte, no un defecte. I és que és així. És una cosa, poseu un repte a la gent. Supereu les vostres limitacions de la vostra manera de pensar, aneu més enllà amb un mètode que funcioni, que està provat, que és el mètode científic. I això, com deia l'Helena ahir, ajuda molt fer l'analogia entre els biaixos cognitius i les il·lusions òptiques. Els ensenyes això, diu, això, quin és més fosc? El van veure ahir. Diu, són iguals. Llavors li pot dir la gent, igual que la vostra ment, no els vostres ulls, tot el sistema de processat del vostre cervell, els vostres ulls, us estan fent veure dues coses diferents quan no ho són, de la mateixa manera el vostre cervell us està fent veure correlacions on no hi són, relacions on no hi són, i us està, entre cometes, enganyant, portant pel camí. Llavors, de la mateixa manera que podeu comprovar si això és cert o no, en posant una regla, posant un patró, doncs aquests biaixos cognitius també hi ha una manera de superar-los, i és el mètode científic. Val? Però sigueu conscients de que us podeu estar equivocant de forma tan tonta com això. Aquest és un altre, el dels rails, doncs poseu dues línies rectes i veureu si són o no són iguals. Doncs igual que aquestes línies rectes o el patró aquell que he posat ajuden a resoldre o a fer veure una il·lusió òptica, doncs el mètode científic, les eines del mètode científic ajudaran a superar les limitacions del vostre cervell. No us poseu moralistes, no us dieu, és que no esteu fent bé les coses, no, diu, supereu el vostre cervell, feu les coses millor. Una altra limitació molt important, i aquesta, a part de que el nostre cervell té limitacions, biaixos cognitius, hi ha una altra limitació molt important, que és el paper de les emocions i de les creences. I ara poseu una música d'autoajuda aquí, d'aquestes tranquil·les, perquè anem a parlar una mica de que no som màquines, val? No som màquines, no sé si us agrada Star Trek, no som el senyor Data, no som el senyor Spock, depenent de quan hagueu nascut. Les emocions són importants en la nostra vida. Els nostres cervells no són una eina racional, no han evolucionat per ser com el senyor Spock. S'han adaptat a molts factors i, entre altres coses, els nostres cervells tenen una gran component d'adaptació a les relacions amb altres éssers humans. Potser em corregirà, però es veu que hi ha una relació entre el tamany del cervell i el número de relacions interpersonals socials que pots mantenir de forma estable. Es veu que el límit del nostre cervell pel tamany està en unes 150 persones, que és el límit de les comunitats naturals, el tamany de, no sé si són les divisions de l'exèrcit, o no, les divisions, sembla que és un límit bastant natural el número de gent amb la qual podem mantenir relacions de tu a tu, properes, coneixent-los i sabent de quin peu calcen i la relació típica dels pobles petits. Doncs aquest paper, aquesta funcionalitat emocional de relació social del nostre cervell és crucial, és una part de la nostra herència evolutiva i òbviament influirà en com funcionem. I a l'hora de creure alguna cosa, què en pensen els altres i com les nostres idees afecten els altres, de forma natural jugarà un paper. Us recomano també aquest llibre, no sé si està traduït, quan el vaig llegir no estava traduït, perquè tots els altres són uns hipòcrites, val? Que parla una mica d'això, de com el nostre cervell, les relacions socials, us passaré, penjaré el PDF d'aquesta presentació al campus, ja us el passaré, l'he acabat de retocar avui, ja us passaré la versió final per si voleu aquestes referències i els enllaços que hi ha. Però aquest llibre em va agradar bastant perquè parlava una mica d'això, de com el fet de que el nostre cervell sigui el cervell d'un animal social influeix també en com formem les creences. I anem a veure, tornem al meu amic, el dels unicorns, va? I què creieu, si tingués una mica així, què creieu que seria més fàcil dir-li sobre aquest tema? Primera opció, no hi ha cap prova de l'existència dels unicorns,
I el que em sembla més probable és que tinguis un problema mental o que fumis segons quines coses que no hauries de fumar. Això és una primera opció. Val? O dir-li, no veig els unicorns, però soc d'idees obertes i accepto la possibilitat de que hi hagi realitats alternatives. Si realment, a veure, si realment estimeu el vostre amic, li heu de dir la A. Potser de forma una mica més sutil, però li heu de dir la A. Però, de fet, el que normalment optem és per la B, de forma no tan explícita, sinó allò de quin calla otorga. No li discuteixes que vegi un unicorn, a darrere seu potser parlaràs malament, però no li dius. I escolta, no, t'estàs equivocant. No et compris aquest cotxe, que no tens prou diners, no pagaràs l'hipoteca, vés en compte. Mil coses d'aquestes, no li dius, calles. De manera que, normalment, el que estem fent és aplicar el bé. Per què? Perquè és molt més fàcil. Perquè dir-li a la cara aquestes coses costa. De manera que una decisió lògica, que seria dir-li A, emocionalment ens costa. És un exemple. Llavors, què passa? Anem a veure un exemple potser no tan extrem. Si estan discutint d'homeopatia, i perdoneu la fixació amb l'homeopatia, però és que és un tema actual i que està molt... pots convèncer algú, algun que, usuari de l'homeopatia? Ja no parlo d'algú de Boiron o de la multinacional, que aquests ja són peixos d'un altre mar. No. Algú que realment és un conegut que fa servir l'homeopatia, el pots convèncer a partir de l'abundància d'evidència científica en contra? Recordeu l'exemple sobre el tabac, ens pot costar 50 anys. Globalment, d'acord? Fer que arribi un consens social de que l'homeopatia no funciona i s'ha d'erradicar. Ens pot costar 50 anys, però de tu a tu, podem convèncer algú? Jo he fet un curs com aquest i m'he trobat amb exemples palmaris de que no. Per exemple, un pot citar aquest informe del Consell Nacional de Salut i Investigació Mèdica d'Austràlia, que han fet una feina a fons, han revisat 225 treballs, està publicat, i conclouen una cosa tan dràstica com això. En base a l'evolució de l'evidència de l'efectivitat de l'homeopatia, aquest Consell conclou que no hi ha problemes mèdics per als quals existeixi evidència fiable que l'homeopatia és eficaç. Més clar, aigua. Segon, les persones que trien l'homeopatia poden posar en risc la seva salut si rebutgen o retarden tractaments pels quals hi ha bona evidència de la seva seguretat i eficàcia. Més clar, aigua. Això és un informe d'un Consell Mèdic en 225 treballs. N'hi ha un de similar, potser no tan dràstic, del Regne Unit. Clar, això, blanc sobre negre. Li pots posar sobre la taula, ho he fet, però no funciona. No funciona. Per què no funciona? Doncs primer, perquè li podem dir això, però que aquesta persona què haurà de fer? Primer, caldrà que accepti que la gent que li ha vengut el producte o està profundament equivocada o l'enganya. És a dir, que la farmacèutica de tota la vida que et posa sobre la taula unes pastilles que valen 60 euros i que te porta 5 anys venent-te d'allò, o no té ni idea del que està fent, tot i ser farmacèutica, o t'ha enganyat conscientment. Ha d'acceptar això. Segon, a més caldrà que justifiqui davant del seu cercle d'amistats i la seva família més íntima per què ha canviat d'opinió. Perquè normalment tu no ets homeòpata de no res, ets homeòpata perquè el teu cunyat, la teva mare, el teu amic t'ha portat a l'homeopatia. Doncs si fas aquest canvi, hauràs de discutir amb ells. I possiblement aquesta discussió serà difícil, perquè el mateix li estaràs dient a la teva mare que porta que l'estan enganyant a la farmàcia. Com li expliques a la teva mare? Si ja li pots dir a la teva mare que el Consell Nacional de Salut d'Austràlia ha fet un informe de no sé què, deixa de comprar tu, deixa'm en pau a mi. Tercer, també caldrà que accepti que ha tingut una opinió equivocada, que ha llançat diners i invertit temps de forma errònia durant X temps. Allò dels costos irrecuperables, no sé, si pots fer els números, igual s'ha deixat 3.000 euros en els últims 5 anys en homeopatia. Caldrà que accepti que fins i tot això s'ha equivocat tan profundament, etc. Llavors, quan esteu intentant convèncer algú de que l'homeopatia, traieu homeopatia, astrologia, medicines de Bach, no sé què, quan esteu intentant convèncer algú de que allò és fals, l'esteu intentant convèncer que es llenci aquesta piscina. I això no és fàcil. Igual que no és fàcil dir-li al teu amic, vés al metge que tens alguna cosa. El més probable és que el teu amic t'engegui. El més probable és que aquesta persona passi de mi. No és fàcil.
cal un treball que potser ens costarà 50 anys perquè és un treball social, s'ha d'erradicar de forma més global, és més difícil fer-ho de tu a tu, d'acord? I fer aquestes coses ni per ella, ni per la persona que ho ha d'acceptar, ni per tu, és fàcil o agradable. I no posem ja casos extrems on tens un parent que es nega a sotmetre's a quimioteràpia o radioteràpia perquè ha trobat una medicina alternativa. Llavors ja estàs veient que s'hi juga la vida. I és molt difícil. Si us trobeu en una situació d'aquestes, vam parlar dels Steve Jobs, però us trobeu amb un parent o un amic, passa això, és una situació extremadament dura i molt difícil, perquè aquesta persona està lluitant per la seva vida i està intentant prendre una decisió en les condicions més desfavorables possibles. S'està jugant la seva vida, té informació que li costa processar i està malalta en aquell moment. En fi, tot això costa. Fixeu-vos si costa, això és un exemple clàssic, corregeix-me si m'equivoco, que es parla de dissonància cognitiva. I crec que és en aquest llibre on parlen d'un exemple extrem. Penseu que era una petita comunitat, una petita secta, que creien, estaven convençuts de que existien els extraterrestres, que contactaven amb la líder d'aquesta secta, que és una senyora, mitjançant una tècnica d'escriptura automàtica, no sé si heu sentit parlar, ara ja no és tan popular, però deixes la mà morta i la mà comença a escriure. Rebia missatges a través d'això. I aquesta secta un dia van arribar a la conclusió que el món s'acabava al cap de no sé quan, el dia 25, no? I a partir d'això, que els extraterrestres havien decidit que s'acabava el món i que aquell dia s'acabava el món i que ells es podien salvar i aquell dia els vindrien a recollir, no sé quin. Doncs aquell dia, això, tot això ho anava seguint un psicòleg, que em sembla que és un dels autors d'aquí, va anar seguint aquesta secta. Doncs aquell dia, aquells 5 o 6 d'aquella petita comunitat van anar a un lloc a l'hora indicada i van estar esperant. Sembla que s'havia acabat el món a les 12, quarts d'una, la una, clar, va arribar un moment que el món no s'acabava. Aquesta gent se'n van tornar, clar, quina reacció possible hi ha aquí? Pots canviar les creences. Això té un cost, has de reconèixer que has estat equivocant durant molts anys, has de reconèixer davant la teva comunitat de fidels, quedes com un porc, pots intentar justificar les creences o ignorar la informació conflictiva. Clar, en aquest cas, ignorar que el món no s'havia acabat i que no t'havien vingut a buscar era difícil. Què van fer aquesta gent? Van rebre un missatge dels extraterrestres al cap d'uns dies, d'un temps, dient que els havien perdonat i que la humanitat tenia una altra oportunitat. Això és perquè veieu que el cervell, les creences, poden ser extremadament resilients. O sigui, pot ser extremadament difícil erradicar una creença tan contrària a l'evidència com aquesta, o sigui, el món no es va acabar. I els mecanismes d'autoconvenciment juguen molt, emocionals juguen molt per justificar les creences. I això també, en temes més difícils, ho podeu veure si heu tingut algun familiar amb una malaltia greu, les maneres com un s'autoconvenç o intenta ignorar el que té són a vegades sorprenents, vistes des de fora. No sé si mai em tocarà tenir un càncer i estar realment molt greu, però vist des de fora és realment sorprenent com la gent pot, de forma conscient i inconscient, ignorar l'evidència, esquivar les discussions i autoconvèncer de coses que no són. En fi, de tota manera, si fem una anàlisi crítica de les nostres reaccions, això ens ha passat, ens passa a tots a petita o gran escala. Potser no tant com ignorar que no s'ha acabat el món, però sí ignorar coses que no ens quadren. Per posar-vos un exemple, jo sóc corredor, m'agrada córrer, i fa un parell de mesos vaig trobar un article que deia que els estiraments sembla que no són efectius per evitar lesions. Havien fet un estudi amb l'exèrcit americà, havien agafat 3.500 soldats i uns altres 3.500, amb l'entrenament fan exercici intensiu, a uns li feien fer estiraments i als altres no. I no hi havia cap diferència significativa entre el número de lesions dels uns als altres. Clar, què passa? Jo porto 30 anys fent estiraments. Tots els entrenadors et diuen que has de fer estiraments. És important fer estiraments abans i després de l'exercici. I em trobo un article que em diu el contrari. No sé què pensar, sincerament. Jo hauria d'agafar l'article i dir, ah, bueno, si l'evidència és bona, me'l llegeixo i deixo de fer estiraments. Bueno, diuen que són bons per la flexibilitat, però que no necessàriament prevenen les lesions. Clar. Què hauria de fer? Doncs documentar-me, preguntar, anar a veure el metge. No he tingut temps de fer-ho. És molt difícil. Segueixo fent estiraments. De moment,
fins que m'ho acabi de pensar, segueixo fent estirament, que ja porto 2000. No sóc Open Spock ni Mr. Data, d'acord? El problema és que els temes que són més o menys emocionalment i socialment neutrals, l'evidència científica no sol ser qüestionada. A mi ningú m'ha vingut a discutir si la distància Alfa Centauri o les Pleiades és un cúmul obert, és així o és així. No. Però les coses que són delicades, no són neutrals emocionalment o socialment, és molt possible. I aquí el problema és que aquest tipus de discussions acaben sent discussions emocionals sobre creences o principis, sobre històries mentals, sobre els nostres a prioris, més que sobre fets. I la meva hipòtesi, la meva no teoria, no arribes a teoria, el que dic avui és que ho hem de tenir en compte. A l'hora de discutir, d'explicar el mètode científic, d'explicar la ciència, divulgar la ciència, hem de tenir en compte que les coses són així, que hi ha biaixos mentals, que hi ha condicionaments emocionals i que no podem ignorar que la base de la discussió és en aquest punt de partida. O si volem ignorar, com deia, ignorem el teu perill. Et trobaràs en discussions que si no estàs en el teu context els perdràs tot i que tinguis raó. I per això podeu veure el canvi climàtic, als Estats Units el canvi climàtic és una qüestió política, la discussió sobre el canvi climàtic. Científicament el consens està clar, que políticament és una discussió política i té conseqüències sobre qui rep més vots, menys vots, sobre qui té el suport del Partit Republicà, coses d'aquestes. I cal dir que intentar aplicar el coneixement científic de forma generalitzada, el mètode científic i el coneixement científic en tots els aspectes de la vida és extremadament difícil, d'acord? I a més no ajuda a fer amics. Llavors surten frases d'aquelles, científics sou arrogants, heu de tenir idees més obertes, hi ha conspiracions científiques, la ciència no pot explicar-ho tot, perquè és molt difícil i a la gent li sembla que estem intentant controlar-li tots els aspectes de la seva vida i a la gent no li agrada. I suposo que coneixeu aquest personatge, Sheldon Cooper, que és una mica el paradigma de com podria ser algú que s'acosti a aquest ideal d'aplicar la ciència a tots els extrems. Però us he de dir que Sheldon Cooper, hi ha qui diu que el model és una persona que tingui un síndrome d'Asperger, d'acord? Jo us puc dir que he treballat amb gent, si no com ell, molt propera a ell, d'acord? Científics d'aquest estil. I us puc assegurar que compartir un consell de departament, un projecte, una discussió sobre beques amb algú com ell és absolutament desagradable. És difícil, d'acord? Aquesta gent té problemes per la relació social, pels mecanismes que l'obriquen a la cooperació, són part del nostre cervell normal, i treballar amb aquesta gent és desagradable, és fotut. De manera que jo no sé si és bona idea que siguem com el Sheldon Cooper o hem d'acceptar que el nostre cervell ha evolucionat en certa manera per una certa socialització i el que hem de fer és intentar corregir els pitjors efectes i, com algú ha dit, no sé si va ser tu, Helena, acceptar un mínim de superstició o de coses que no són estrictament científiques com a lubricant de la nostra vida social, de la nostra vida diària. Però sí, el que hem de deixar clar quan parlem del mètode científic, quan parlem de divulgació científica, el mètode científic és el mètode més potent que tenim de moment, si mai en descobrim un altre ja en parlarem, per entendre i fer prediccions sobre el món real. Ha produït molts resultats, cada cop més detallats, més acurats i que ens dona moltes coses. I hem de fer valdre aquest argument. És una eina que funciona, molt provada, no és una creença i no tenim res millor. Eficiència contrastada. Aleshores, un argument que us pot ser útil per les discussions quan parleu d'aquestes coses és que cal ser coherent i això és un problema molt habitual. El mètode científic funciona, ens ha donat la tecnologia, la ciència, la medicina que tenim avui en dia. I si algú ve amb la pretensió d'afirmar que una pràctica creença està d'acord amb la comprensió científica actual del món, l'homeopatia, el que sigui, si vol dir que la seva pretensió és científica, ha d'acceptar la ciència, incloent el mètode científic, amb totes les seves conseqüències. D'acord? Si renuncies al mètode científic, has de renunciar a tota al·lusió a la ciència, per tant, al prestigi i credibilitat que té la ciència. Si renuncies al mètode científic, és màgia, i punt. No em vinguis amb mitges tintes. No, jo sóc científic, però això no m'ho agafo. És com si us dic,
Vosaltres sou alumnes, o la majoria sou alumnes de la Universitat d'Alacant. Jo no, mira, jo m'he matriculat a la universitat, vull el títol, però no m'agrada fer exàmens, per tant, dona'm el títol però no em facis fer els exàmens. Diran, no. Ah, doncs seré autodidacta i estudiaré pel meu compte i ja veuràs com ho faré molt millor i arribaré a ser una molt millor persona. Vale. El que et dona la universitat, a part del coneixement, que sí, si ets bo i autodidacta pots assolir-lo pel teu compte, és un títol que certifica unes certes coses, ni més ni menys. Pots creure que és vàlid o no és vàlid, però certifica unes certes coses. I aquesta certificació és la que accepten segons quins que busquen gent, segons quins empleadors, les administracions. Que no ho vols? Vale. No facis els exàmens, no et donarem el títol. Però la ciència és igual. Si vols que tu, la teva creença, porti l'etiqueta és científica, aquest és el preu que has de pagar, has de passar per les normes, pel mètode científic. I si no, no parlis de ciència. Parla de màgia, parla del que vulguis, de les teves teories, però no és ciència. No val agafar el bo, que és la prestigi, els resultats, i deixar-se la part difícil, que és aplicar les normes. No pots pretendre ser d'un club i no complir les normes. Una mica podeu plantejar-ho així. I, per cert, els unicornis existeixen, són gordos, grisos, i els anomenem rinocerons. Val? Això és una visió científica. Sí, sí, poden existir coses rares, especulacions, poden existir coses com el que tu dius unicornis, però no em vinguis amb històries de que hi havia una dimensió paral·lela, no. Toques de peus a terra i la realitat no és tan maca, no és blanca amb un arc de Sant Martí, no. Això és la realitat és gorda, és grisa i potser no t'agrada com és, però és la que és. I per acabar, o gairebé per concloure, una frase parafrasejant, em sembla que això l'atribuïen a Clinton, o algun assessor de Clinton, que era, és l'economia estúpid, doncs parafrasejant aquell senyor, és la comunicació estúpid. Per què ho dic? Perquè un error comú en la divulgació de la ciència és no adaptar-se a l'audiència que tens. Amb el show, els professors universitaris paquem bastant d'això. Fem les xerrades com si féssim una classe. D'acord? És a dir, jo vaig on sigui i faig la meva classe. Els hi explico mecànica quàntica com faig a l'assignatura de quàntica de tercer de carrera. O els hi explico equacions diferencials, ja no ho demanen mai, quàntica sí, o relativitat, com faig a l'assignatura de relativitat de tercer de carrera. No. T'has d'adaptar a l'audiència a un mínim. És la teva feina com a divulgador científic, com a comunicador científic? És la teva feina, fes-la bé. I per exemple, alguns consells que donen amb una audiència d'adolescents, no parleu més de 50 minuts, perquè al cap de 50 minuts desconnectaran. Això és un consell. I ho he comprovat empíricament. De fet, les vegades que he fet una xerrada en un institut, que ja m'ho conec i tinc una certa experiència, he aconseguit mantenir una audiència d'adolescents, 15, 16 anys, quiets en una sala sense fer soroll durant una mica menys d'una hora, els professors m'han felicitat. Com t'ho has fet? Perquè els adolescents, per l'etapa en què estan, per com funciona el seu cervell, tenen unes necessitats de unes possibilitats de concentració, unes necessitats de desconnexió, que són les que són. Pues, si parleu d'adolescents, compta amb el límit dels 50 minuts. Si per contra parleu amb els òrgans de direcció de la universitat, d'una empresa, aneu a pels fets bàsics i conclusions. No els importa l'especulació o de quina teoria ve, no. Tu com a expert demanen, aquests són els fets i la meva conclusió com a expert és aquesta, basat en això, punt. No t'enrotllis sobre les filigranes dels fonaments físics, per exemple. I què vol el públic en general quan feu una xerrada en un museu? Vol informació i, si pot ser, passar-s'ho bé. Ho heu de tenir en compte. Hi ha un cert públic molt entregat, que són molt científics i volen saber-ho tot i volen que els expliquis tots els detalls de l'última equació del tema que els obsessiona. Vale, però són minoria. Quan vas a fer una xerrada pel públic en general, no un públic captiu que vol saber de ciència, la gent pues, vol passar-s'ho bé. No els hi fotis un tostón d'una hora i mitja sobre amb unes presentacions PowerPoint plenes d'equacions que no s'entenen. Adapta't a l'audiència. La teva feina com a comunicador científic és arribar a aquesta gent. No pretenguis que s'adaptin a tu. Perquè en qui competeixes? Competeixes amb gent com aquesta. El Ponset, que lamentant-ho molt va derivar de la ciència a la pseudociència, el Depra Chopra, em sembla que es diu, que també és un tio d'aquest estil, i el nostrat Iker Jiménez, que què tenen en comú aquesta gent? Són molts bons comunicadors.
Són molt bons comunicadors perquè aquest tio té un programa de televisió que porta no sé quants anys, doncs té la seva audiència, aquest el segueix no sé quanta gent i aquest amb el programa RD doncs ho va petar. Són molt bons comunicadors, has de competir amb ells. D'acord? De manera que si no estàs fent una classe a la universitat, fes la teva feina, forma't, t'has de formar. I aquí té aquesta habilitat innata. Jo conec un tio matemàtic de la Universitat de La Rioja que té una visa escènica brutal. El tio puja en un escenari, diu hola, hòstia, ja té l'audiència la té capturada, no sé com ho fa. Ho té una presència escènica brutal, però és així mateix com us dieu, puja, diu hola, ja està, vaja. Però jo no ho tinc. Igual que no corro, no sé córrer els 100 metres llisos en menys de 10 segons, no ho tinc. Per tant, aquestes coses es poden entrenar fins a un cert punt. Pues l'Eduardo, el meu amic, doncs és capaç de fer-ho i fa meravelles. Pues jo, sense arribar al seu nivell, pues, amb la pràctica i amb formació, he arribat a un cert nivell. Llavors, un pot fer cursos de tècniques de comunicació en públic, pot estudiar una mica d'oratòria retòrica, pot controlar la veu, la projecció de la veu, quan tens un micròfon, doncs ajuda també i es pot controlar. Tu pots, la gent que ho sap fer pot agafar una sala com aquesta i sense micròfon fer-se entendre perfectament amb els de darrere. Projecta la veu. Això t'ho ensenyen. També pots fer una mica de escèniques, aprendre teatre, ajuda, fer una mica de tècniques d'actuació. Jo estic fent un paper aquí, ara estic fent el paper del divulgador, una mica xuleta i graciosillo. Són papers que un pot triar per una audiència. Amb una altra audiència, amb el consell d'administració d'una empresa, potser em posaria una corbata i aniria de professor universitari. I en un altre context, amb els adolescents, doncs aniria més de professor de secundària, mig seriós, mig col·lega. Un ha d'actuar una mica, ha de ser actuar. I sobretot molta experiència. La primera vegada que us poseu davant d'un públic, a no ser que sigueu com l'Eduardo, doncs tindreu possiblement por escènica. La segona vegada no, la tercera no, la quarta no, i quan porteu 500 conferències ja sortireu sense preparar-la, pam, i podeu fer animalades. Compte amb el de les avalanxes de neu, que és cert, que llavors vas sobrat i et trobes amb una audiència dura i aquell dia pateixes. Pues, igual. Per què és important? Perquè a part de que la teva feina, si ets comunicador científic, és fer una bona feina, i això forma part de la bona feina, a vegades també has de competir amb aquests i te'ls pots trobar en una tertúlia. I compte que anar amb una tertúlia amb gent d'aquesta és molt perillós. Penseu-vos-ho dues vegades, o segons com millor no hi aneu. Perquè, com discutíem ahir, si vas a un medi hostil, no se t'acudeix anar a Quarto Mil·lenni. Estàs en territori enemic, te les fotran per totes bandes, no tens res a guanyar i tens tot a perdre. Si vas a un terreny neutral, a discutir amb aquest senyor, potser, però prepara-t'ho, perquè aquest tio ho té molt preparat, vindrà amb la feina feta. I a més, abans de discutir amb tu, ha discutit amb 24.000 més. No vagis de sobrat, per molt que tinguis la raó. Per molt que sàpigues que el que diràs és cert i científicament comprovat. Compte. Com a exemple, jo sóc membre d'aquest grup, Big Bang Science, abans de dir Big Bang B-Theory. Doncs aquest grupet de gent ens hem dedicat a una mica això, fer monòlegs de ciència. És una manera com una altra. I ho poso com a exemple de que avui en dia els comunicadors científics estem evolucionant. Estem evolucionant i estem experimentant coses noves. Això dels monòlegs, doncs ens hi vam posar, ja portem 3 anys i ens està funcionant. Però ahir al sopar em parlaven, no el veig per aquí, d'òpera i ciència. Faig servir peces musicals d'òpera per introduir conceptes matemàtics i físics. Perfecte. I hi ha altres iniciatives. Aquests dos, a part de fer monòlegs, també tenen una cosa que diu clowntífics, pallassos. Fan servir tècniques de clown per explicar ciència a nens petits. Han vingut a l'escola dels meus fills i tothom ha flipat. I s'han quedat nens de 8-9 anys amb idees bàsiques de química. Pues, repeteixo, com a comunicador científics hem de fer la nostra feina. La nostra feina ja no és com es feia a la meitat del segle XX, on el senyor catedràtic o professor anava i explicava a la gent les seves saviesa i la gent escoltava i hòstia, que bé, no? Avui competim amb la tele, amb Facebook, amb Twitter, competim amb YouTube i ens hem d'adaptar, renovar-se o morir. I això, com a última, això us repeteixo, us deixaré un PDF per penjar-lo a la intranet, algunes referències de kits de supervivència, ja n'han citat algun.
Un recurs molt, molt útil per explicar a la gent i que no sempre tothom ho veu com obvi, que és que afirmacions extraordinàries requereixen proves extraordinàries. Llavors, quan algú et fa una afirmació extraordinària, les proves d'aquell ésser les ha de portar qui fa l'afirmació, no qui l'escolta. No sé, si tu em dius una cosa extraordinària, no he de ser jo que digui que et provi que allò és fals, no, perdona. Tu m'estàs dient una cosa extraordinària, justifica'm tu que allò és cert. Primer. Segon, una col·lecció d'anècdotes i opinions no té la validesa de prova. Sí, jo conec algú que una vegada li va passar i a més vaig llegir un dia amb el diari. Quan parlem de prova, és prova de veritat, quantificable, mesurable, repetible, etc. I finalment, el fet de que en un moment donat jo no et pugui donar una explicació racional no vol dir que aquesta no existeixi. Són tres arguments per aconsellar a la gent a l'hora d'aplicar, intentar aplicar més el mètode científic o el pensament, la manera de pensar científica a la vida diària. I il·lustreu, quan expliqueu coses d'aquestes, no deixeu el receptari, perquè la gent d'això, al cap de 5 minuts, possiblement se n'hauran oblidat. Il·lustreu les coses amb un exemple perquè queda molt més. I per exemple podeu dir, aneu a veure un exemple de què vol dir això d'afirmacions extraordinàries requereixen proves extraordinàries. Si jo us dic que m'he trobat el meu germà al metro, diu, vale, no és una afirmació extraordinària. Bueno, sé que estigueu a una ciutat que no tingui metro o que el vostre germà vingui cobert com el meu. Però en principi una afirmació d'aquestes no és extraordinària i no els demanen proves extraordinàries. Però sí, us dic, m'he trobat a Messi, al metro. Vale. Si vius a Barcelona, potser, però que jo sàpiga, el Messi va amb el seu Mercedes i no va en metro, per qüestions òbvies, perquè és que si no, l'agobiaria. Però bueno, tot i ser una afirmació no tan planera, no tan banal com aquesta, és una mica més extraordinària i això ja t'ho demanaré que m'ho justifiquis més. Ara, si et dic, m'he trobat a Obama al metro, això realment ja comença a ser una afirmació extraordinària i no sé que sàpiga que aquell dia hi ha una visita d'estat i que l'Obama volia conèixer el metro de la teva ciutat perquè és una cosa excepcional, no m'ho creuré. Aquí m'has de donar més justificacions. I ja finalment, si t'he dit, m'he trobat a Elvis Presley al metro, aquí bàsicament, com no em donguis una prova d'ADN de que realment aquell tio és l'Elvis i ni així, m'ho acabaré de creure. Però és, il·lustreu amb aquesta tonteria, podeu il·lustrar a la gent el que ja fa per sentit comú. Gradueu, si apliqueu això. Si m'he trobat Elvis Presley, m'ho has de provar tu, no t'he de demostrar jo que no era l'Elvis. Anecdòtic, les anècdotes no valen. No, és que l'he vist i he llegit el diari que algú altre el va veure. Això és anecdòtic. I en cas de que t'hagis trobat Elvis Presley al metro, no vol dir que no hi hagi una explicació racional. Jo me'l trobo sovint quan agafo el metro, però és el tio que va disfressat d'Elvis, que es guanya unes monedes tocant cançons d'Elvis al metro. L'explicació racional en aquest dia és que, en aquest cas seria que t'has confós. Sí, ja estic entès. Ja està. I llavors en trobareu molts més, els deixaré en el PDF, el Javier Armentia, de Pamplona, diu, dona tres consells quan et proposen alguna cosa pseudocientífica per diferenciar-la de la científica. Però primer, quina demostració hi ha del que afirmen, de quin tipus, no hi haurà alguna explicació alternativa més natural o raonable, o al final, què en volen vendre? Això són exemples fàcils que podeu il·lustrar, trobareu coses com aquestes, els 10 manaments de la lògica, per saber com argumentar. Això és potser massa espès per una xerrada general, però ho podeu deixar per escrit als alumnes i algú li quedarà. Articles com aquest, que va sortir al País, parlant de Carl Sagan, que donava els 9 passos del pensament escèptic, tot això ho podeu deixar com a material suplementari per la gent a la qual li expliqueu el mètode científic, que repeteixo, potser la majoria no s'ho quedaran, però que s'ho quedin 2 o 3, 4 o 5, i en val. Això va calant, sobretot a la gent que és receptiva. I per acabar, algunes reflexions, tenen tres transparències, ja sembla que tenen una hora i tres quarts, això m'ho he quadrat bé. No ens pensem que som els primers que ens trobem amb aquest problema, no ens pensem que hem descobert la sopa d'all. Petroni ja deia això, mundus vult decipi, ergo decipiatur, el món vol ser enganyat, doncs que ho sigui. Vull dir, l'escepticisme no és una cosa, potser ara té una component més científica, més generalitzada, però Petroni ja deia coses d'aquestes. O fins i tot Bertrand Russell, el filòsof, s'ha dit que l'home és un animal racional.
M'he passat la vida sencera buscant alguna evidència que sustenti aquesta afirmació. Ell, com a filòsof, potser reflectia el que hem estat discutint de si les coses neurològiques del nostre cervell són racionals en el sentit habitual d'aquest terme. Doncs potser no. Potser l'home és un animal racional, entre cometes, racional en el sentit que pot fer servir la raó com un subproducte de l'evolució, de l'evolució adaptativa a un context, posem per cas. I un avís final, en aquesta sala, ahir vam veure amb l'experiment que va fer l'Helena sobre la valoració d'aquella del 10-70 o 0-70, en aquesta sala som, suposo, tots molt escèptics, però tingueu en compte que sempre hi ha algú que és més escèptic que tu, en el bon sentit de la paraula. Jo us recomanaria aquesta lectura. És un llibre que es diu Sapiens, d'un professor d'una universitat, que sembla que és Tel Aviv, o Jerusalem, una universitat israelí. I llegint aquest llibre em va obrir els ulls en un cert sentit, perquè clar, els divulgadors científics anem una mica amb aquesta idea, ostres, la ciència és el no va més, i som els más mejores i aquestes coses, i tenim una visió de la ciència com una cosa potser una mica ideal, que vola una mica per sobre el món, en certa manera moralment superior. Si llegiu aquest llibre, veureu una visió molt lúcida del paper històric de la ciència en la societat i com la ciència està íntimament lligada en els últims 200 anys amb la política i l'economia. La ciència com a factor fonamental per l'expansió dels imperis, per les conquestes, per la dominació, per la predominància de la societat occidental en la política dels últims 200 anys. I en aquest llibre, si veieu la resposta que dona a per què els estats paguen la ciència, és molt il·luminadora. No som una cosa que vola per sobre el món, som una part de la societat, una part que contribueix a explicar la història, sobretot dels últims 200 anys, la història dels imperis, per exemple l'imperi britànic, perquè Cook, el capità Cook, va anar a explorar el Pacífic. La idea oficial era per anar a observar un trànsit de Venus, més científicament neutre que et puguis imaginar, però va portar a l'expansió britànica pel Pacífic, per exemple, ho explica molt bé, i acaba amb una conclusió sobre el futur de la humanitat i bueno, que potser, si ets realment racional, realment científic, t'has de plantejar que no hi ha un objectiu moral per la història, i que potser com a espècie el que hem de començar a decidir no és com millorem, com moralment anem millor, sinó hem de decidir com volem ser com a espècie, i podem decidir ser morals o morals, perquè la moral també és un fruit del nostre desenvolupament com a espècie. Hem de decidir en coses com per exemple els drets humans, si són, no venen, si ets consistent, si ets autoconseqüent, els drets humans no són una cosa donada. No hi ha cap autoritat moral superior que digui que has de respectar els drets humans o que les dones hagin de ser iguals als homes. Són coses que d'on venen? Venen d'una història, la reflexió, repeteixo, la trobareu aquí, i com a animals suposadament racionals, potser ho hem donat, hem de decidir què volem ser com a espècie, pensar en modificar-nos o pensar en buscar quins objectius tenim com a espècie, més enllà d'una moral o una superioritat de la ciència o d'altres coses que pugui haver. I amb això ho deixo aquí. Moltes gràcies. Espero haver transmès alguna idea d'utilitat. Bueno, un par de cositas. Se puede dejar material en la web y podréis acceder todos. Si quieres dejar, pues me lo pasas a mí o tú mismo también podrías hacerlo. Y se colgará en la web junto con el vídeo de tu charla. L'única cosa que hi ha algun material, fotografies en particular d'aquesta presentació, de que les he agafat d'internet i per dret de cita les puc fer servir així. Llavors les posaré a la internet, però us recomanaria que no les divulgueu massa en obert perquè poden tenir problemes de copyright, no per mi. Muy bien. ¿Alguna pregunta? Hola. Oye, verás, como bastante profano en todos los temas en general, a mí me gustaría tus comentarios sobre las... vamos a ver...
introduzco un poco. Ahora mismo tenemos más información que nunca. También hay que, digamos, por internet y todos los medios que tenemos, también hay que discriminar mucho. Pero en los grandes temas donde se ve conflicto científico, la mayoría del público percibe, por ejemplo, cambio climático, las causas y la evolución, o transgénicos, son inocuos o malignos. Ahí sí que te encuentras, visto desde fuera, y mucha gente percibe que hay, la comunidad científica está dividida en más o menos porcentaje. Ambos exhiben unos curriculum vitae, los que firman los distintos manifiestos, que nos hacen pensar que están siguiendo un método científico ambos cuando dicen esto. Por otro lado, sí que parece que yo percibo, y hay mucha gente que percibe, que los intereses empresariales cada vez están pesando más. Al menos puede que sea también tema de los medios de comunicación, cómo comunican y cómo sesgan. Esto también sería válido un comentario, a lo mejor para la ponencia que voy a hacer sobre medicina y medicinas alternativas. ¿Cómo manejaríamos estos temas a nivel de público? Primero, perdona que te diga, el tema del climático, el consenso es absolutamente... Es un ejemplo, quiero decir, te encuentras 70% que dicen que sí, 30% que lo niegan, o 20%, y luego ya, si es causado por el hombre o es más o menos causado, ya hay discriminación, pero sí que te encuentras quien dice que no hay. Sí, sí, pero eso iba, el consenso es extremadamente mayoritario. Si es algo, sería más del 95% contra algo, y pasa un poco como el tabaco. Si hay polémica, es porque se está fomentando, no porque el consenso científico no sea muy claro. De hecho, es posiblemente más claro que en otros aspectos menos polémicos. Pues posiblemente son los medios de comunicación los que están, bueno, te digo, en Estados Unidos, turbiando un poco. En Estados Unidos el cambio climático es una cuestión ya política. El Partido Republicano es un poco como la bandera de enganche, esto y otros temas del negacionismo, entonces ya tiene consecuencias incluso políticas. Aparte de las empresas que, como el tabaco, pueden tener su interés, hay razones incluso políticas y además económicas. Es que es obvio que reaccionar al cambio climático supondría que unos pierden y otros ganan. Desde luego, para el público en general es agotador llegar a esos niveles de análisis. Exacto. Pero a ver, ¿dónde entra la política ya? ¿Dónde hay mucho dinero de por medio? ¿Qué medio te lo está comunicando? Entonces, respondiendo a tu pregunta, ¿qué hacer como individuo? No hay una solución fácil. Como dicen en inglés, y creo que ha dicho Luis, no pain, no gain. O sea, si realmente te interesa, a ti te motiva un tema y quieres saber sobre ese tema, pues no vas a tener que más remedio que arremangarte bastante puedes y meterte en ese tema. Incluso va a ser difícil, igual te puede costar un año y formar tu propio criterio. Si no tienes tiempo o recursos para hacer eso, ¿cómo te va a pasar? Porque igual yo, lo mío es la astrofísica, y tengo mis compañeros de ex departamento que son meteorólogos y les puedo preguntar, pero lo del cambio climático me ha interesado marginalmente. Y es como un ejemplo, no me refiero. No, pero lo mismo, genética, cáncer, hay mil temas en los que no domino, pero me pasa a mí, te pasa a ti, nos pasa a todos. Entonces, salvo que quieras meterte a fondo en ese tema y te preocupe, así en general, yo creo que uno puede, con un esfuerzo moderado de informarse, llegar a formar tu propio criterio. No siempre funciona, porque hay tíos que se meten en lo de antivacunas, pero sufren del sesgo de mirar solo las informaciones de los antivacunas. Es una discusión que hemos tenido con médicos. Cuando tú buscas en Google vacunas, los primeros que te salen son los antivacunas, porque son los que generan más polémica. Entonces, lo que tienes que tener es una mínima conciencia y formación para hacerlo bien, este proceso de informarte moderadamente. Y es difícil, y no tengo respuesta. Habrá quien de buena voluntad lo haga y se informe mal, porque es difícil. Pero, repito, salvo que confíes manifiestamente en tal persona y te la creas, no hay más que arremangarse y llegar hasta donde uno puede. O incluso llegar a tener a lo mejor algunos medios de comunicación o de camino de conseguir la información que te den cierta tranquilidad de su objetividad. Bueno, esa es la discusión con la prensa. Los medios de comunicación tienen o deberían tener su papel en la sociedad como medios de información fiable, que es una discusión actual, pero no solo en ciencia, en política. Yo no me considero bien informado en política. ¿Por qué? Porque tengo claro que cada periódico tiene su línea editorial y no van a informarte, van a venderte su interpretación de la realidad. Entonces,
¿qué hago? Pues yo típicamente leo dos o tres periódicos, intento leer los que me gustan y los que no me gustan. Y llego a formarme mi propia opinión, y luego viene Luis y me la cambia. Y ya está. Pero es que no hay más. Repito, hay que, en un mundo complejo para el cual no hemos evolucionado, no, o sea, si viviésemos en pueblos de 150 habitantes viviendo la agricultura, no tendríamos dudas, demasiadas dudas, y de hecho la humanidad ha vivido mucho tiempo de esta forma, no tendríamos demasiadas dudas sobre cómo funciona nuestro mundo. Pero vivimos en un mundo que nos desborda por definición, incluso aunque sea científico. La ventaja de que los que tenemos, los que nos dedicamos a la ciencia, es que, por decirlo así, ya llevamos mucho más entrenamiento que los que no se dedican a esto. Entonces, es como pues, el jugador de ajedrez, cuando te hacen una abertura y tú ya ves tres jugadas más allá. Cuando alguien te cuenta un cuento, tú ya ves tres jugadas más allá. Si no tienes esta formación, pues cuesta más. Pero la puedes adquirir. Hoy en día tienes todos los medios a tu disposición en Internet para formarte en lo que te dé la gana. Pero el problema es que no tenemos tiempo. Ya está. El problema es cómo formar una sociedad que funcione de forma sana, no para que tú o yo, a título individual, podamos formarnos una opinión, sino que la toma de decisiones sea fundada en evidencia científica y en las opiniones de expertos. Y eso, de momento, no lo hemos conseguido. Y es un problema más de organización social que de problema individual, tal como lo veo yo. Vale, da tiempo para una o dos preguntas más, y son breves, y el ponente también responde breve. Bueno, la brevedad no sé si es mi mejor virtud. Ante todo, agradecerte la conferencia, me lo he pasado muy bien. Y como dice Amalia, no tienes nada que envidiar a tu amigo de La Rioja, lo ha abordado. No lo has visto, ¿no? Te juro que no lo has visto, y cuando lo veas, si lo ves alguna vez, verás que sí. Dicho eso, o sea, me choca mucho decir cómo algunas de las fuentes que has comentado, como Kuhn y tal, las comparto, cómo con pasando por todas las dificultades de la ciencia sigues teniendo esa fe tan racional, esa fe tan racional en la ciencia. Es decir, yo creo en la ciencia y además, vamos, creo que ha hecho grandes aportaciones. Ahora, mi pregunta al final de todo este es decir, vivimos en muchos ámbitos distintos, es decir, existe, hoy se habla de la inteligencia emocional, de la inteligencia emocional, de la inteligencia espiritual, de múltiples inteligencias, ¿vale? Es decir, es deseable que el ámbito científico esté, es decir, se utilice en todos los ámbitos de la vida, no quisiera. Y después, o sea, quisiera, así muy brevemente, es decir, has dicho cuestiones importantísimas, porque es decir, la ciencia tiene muchas limitaciones, como ya señalaba muchas de las que has dicho, ¿no? Es decir, limitaciones que tienen que ver con que uno se siente emocionalmente mejor con este tipo de teorías que con las otras. Pero después, las limitaciones de la ciencia, por ejemplo, son la superficialidad de algunas investigaciones que aparecen en revistas científicas, por ejemplo. El ámbito de la psicología, de pronto, se ha encontrado el gen responsable del desenamoramiento. Y eso aparece como una verdad científica, o se ha encontrado el gen por el cual tiene muchos amigos o pocos amigos. Es decir, reduccionismos de ese tipo aparecen como cuestiones. Es decir, no sé si me explico, la ciencia tiene muchos límites, como comentaba antes. Decía mi amigo, decía. ¿Quieres saber el resultado de la investigación? Pregúntale qué hipótesis previa tenía y ya sabes cuál es el resultado de la investigación. No somos seres neutrales, sino que tenemos historias conceptuales, esquemas conceptuales y emocionales. Miramos la realidad y vemos cosas distintas. Por eso los científicos no están libres de esas restricciones. Con lo cual, también hay que saber de dónde parte uno, desde dónde mira uno, porque mismas miradas de investigaciones sobre los mismos efectos, por ejemplo, el efecto Pigmalión en educación se ha estudiado muchísimo. Investigaciones aplastantes sobre la importancia del efecto Pigmalión o de cómo influye en lo que pensamos sobre las personas. Pero ha habido muchas réplicas, es decir, gente que ve lo contrario, que niega eso. Y eso en el campo de la historia, ¿no? Bueno, en fin, que la ciencia hay que seguir potenciando y tal, pero mi pregunta es si al final solo en todos los ámbitos tiene que aplicarse la ciencia. Disculpa que te corrija, pero yo no tengo ninguna fe en la ciencia. No es cuestión de fe. Si tengo que decir lo que pienso de la ciencia, parafrasearía a Churchill diciendo que la ciencia es el peor sistema para conocer la realidad, salvo todos los demás. Esto Churchill lo decía de la democracia. Y es que es así. No hay nada que funcione mejor. Y tenemos muchas limitaciones, muchas. Si te metes en un grupo de investigación un poco grande,
ves que las idiosincrasias de cada uno son las que son. Pero, como te decía, lo importante no es a título individual, sino que tenemos una norma acordada entre todos y es el test de la realidad. Por decirte algo, una discusión en física de partículas. Hay quien cuestiona que cosas como la teoría de supercuerdas sea una teoría científica. ¿Por qué? Porque en este momento no tenemos ninguna capacidad para hacer experimentos al nivel de energía que requeriría para validarla o no validarla. Entonces, hay quien dice que la teoría, cosas como la teoría de supercuerdas son ejercicios de estilismo matemático muy bonitos, pero que no son todavía teorías científicas. Y cosas como las que mencionas de los genes, hay otra crítica a los medios de comunicación, porque a veces salen cosas de estas, pero si miras, rascas un poco, esos forman parte de estudios más generales que pueden ser, por ejemplo, estudios de genética, de neurología y cómo funciona el cerebro. Y trabajando en eso, eso es un paso para algo más. Luego, por ejemplo, si miras los premios Ig Nobel, te encuentras cosas como estudios de cuánto tiempo pasan las vacas tumbadas y cuánto pasan de pie y cuánto tarda una vaca, el tiempo medio entre que una vaca está tumbada y tarda a ponerse de pie. Que dicho así parece una chorrada, pero resulta que eso tiene una correlación que se puede usar en la cría de ganado para saber si la vaca está enferma. Y eso era un estudio de agropecuario para poder detectar enfermedades de las vacas sin necesidad de ir a hacer un análisis, cosas de estas. Es decir, que cuidado con las anécdotas, porque sí que hay mucha chorrada publicada, pero las chorradas que están publicadas suelen sonar mucho más rimbombantes que no estas que suenan más. Justamente porque cuando las haces rimbombantes, cuela más. En cambio, estos estudios están así, pues posiblemente detrás tienen una base más sólida porque son parte de algo más grande. Bueno, pues lo dejamos ya. Si queréis hacer preguntas, lo podéis hacer al ponente directamente en momentos de descanso, que para eso los tenemos planeados, ¿vale? Y eso, porque si no, no nos va a dar tiempo a comer y, en fin. A las 4 tenemos que volver con una charla esta tarde, que ahora no me acuerdo de qué iba. Sí, del matemago, ¿vale? De Fernando Blasco, que promete ser muy divertida. Un aplauso para Xavi, por favor.